L'aikido és un art marcial que consisteix principalment en aprofitar la força de l'altre per poder dirigir-li sense fer-li mal. És un art marcial que és un poc, es diu l'art de la pau perquè el que es busca és no a fer mal i a danyar al contrincante, sinó a convèncer-lo, a ensenyar-li a que la seva hostilitat no aporta cap de puesto. Entonces l'ensenyem a dirigir la seva força, desequilibrar permís de desequilibris i entonces l'immobilitzem sense danyar-lo. Aquesta és un poc la finalitat de l'aikido. El 25 aniversari per nosaltres és algo important perquè representa un poc l'esforç, la constància i un poc la dedicació que han pogut mantenir així en Alcoi, en aquest mateix polideportiu. Entonces, per nosaltres és important perquè un poc els començos no hi havia infraestructura i eren un poc durs i no ens imaginàvem que arribaríem a 25 anys practicant aquest deport que és minoritari, que no tenia massa repercussió quan vam iniciar. Vam començar 3 o 4, vam començar quan jo estava estudiant en París i jo em vaig formar allí, en París. Quan vaig tornar de París no hi havia aikido així en Alcoi. Vaig constituir el club, vam començar entre amics a formar, a ensenyar, per seguir practicant, per mantenir l'activitat i ara ja tenim, des de la pandèmia que hem deixat la classe dels més xicotets, però teníem 3 classes que ara estem reanudant, des dels 6 anys fins als 9 anys i des 9 anys fins als 14 anys, i després ja són els adults. I entonces, diguem que antes de la pandèmia érem 90 socios, ara ja han baixat, però estarem sobre 70 ja, després remuntant ja, després de la pandèmia. Des del club, sobretot, el que volem és un poc que la gent, quan vinga a veure un art marcial, es pense que és per a ser més fort, per barallar-se, per ser superior a un altre, i nosaltres intentem ensenyar que l'aikido no és això. L'aikido és, sobretot, comprendre el que t'ataca, que pot ser que tinga una situació hostil per un problema que tinga, i intentar gestionar els moments més agressius, no sols ante una agressió, sinó també ante la vida quotidiana, ante els problemes familiars, ante els problemes de feina, solucionar d'una forma no agressiva, d'una forma harmoniosa, i intentar buscar sempre la part harmoniosa del conflicte. Nosaltres, justament, això va ser fa un mes, van 2 deportistes, David Cortés i David Monerris, van aconseguir el quart dan. I això és la primera volta que es aconsegueix en el club un quart dan que per aconseguir el quart dan requereix molts anys de pràctica, mínim 20 anys de pràctica. Entonces, són coses que el club ha anat formant molt a poc, deportistes que han estat constantment així, i ara han aconseguit una formació i un reconeixement a nivell de Japó, perquè estan reconeguts a nivell de Japó ja com quart dan. Entonces, això pel club és molt important perquè representa que ja estem formant altres maestros que van a poder un poc també seguir la labor i la cadena d'ensenyança, i que l'aikido va ser més difícil que es perga d'ara en avant, perquè cada volta tenim més nivell i més maestros. Per nosaltres és un reconeixement que estem contents, que ens dona satisfacció, perquè la veritat és que al començ no apostava ningú per nosaltres, érem un petit grup que ens deixaven les instal·lacions remugant i barallant-se un poc sempre en l'administració, però cada volta, a mesura que hem anat creixent i que ens han facilitat les coses, ens han ajudat a créixer, ens han construït un tatami que és impressionant, que ara es pot fer moltes coses xules, i entonces el fet que ens donen un poc és un poc que reconeix un poc la nostra feina, el nostre esforç, que a pesar de les dificultats de ser un deport que no està massa conegut,
vegin que sí que estem ahí, que som deportistes i que tenim gent i que volem també fer altre tipus de deport, però que té una filosofia xula, però que no és, a voltes no és fàcil quan no és un deport tan conegut. I per nosaltres que reconeixen un poc aquesta feina nostra, l'estar i que ens donen també visualització a nivell de la gent, ens dona molta satisfacció, sí.